Qui t'encantaria que estigués avui aquí, veient-te cantar i actuar? Vaja, viu o mort? Com vulguis. No, com vulguis. Física quàntica, tot, tot. Bueno, en realitat, en Richie, perquè havia de vindre i no ha vingut. No, en realitat, és el seu germà. És el meu germà, de, no de sang, però en Richie porta molt temps tocant. En Ricard Son. Estàvem junts amb els Pomelos i formen part de la banda. I si he tingut un mestre, igual he pensat amb ell per això. Ha sigut ell. Perquè ell també és autodidacta, però en canvi coneix molt bé els dogmes, diguem, de la música, no? És més científic que jo. I porta molts anys intentant ensenyar-me i jo no puguen aprendre gaire més. I em diu, però si ja ho fas. I, però clar, jo vull saber el que faig i no ho sé.